Cantizano, que te l'he cantat a tu, quin privilegi, me cago en dena. Què portes un codril? Què és això? Li volem demanar una cosa. Sisplau. Blanche, li volem demanar de genolls. No em demanis matrimoni, No, que jo sexe. sóc una mica de tots. I sexe. No? Sexe? Home, rei, no estàs gaire bé per mi, carinyo. Ja faré gimnàstica. Ai, us veig tots desapuntats al Ja prou? gimnàs, Sí. Digue'm, rei, espera que me sentaré, que estic cansada. Cantizano, posa'm la cadira, Li carinyo. voldrien demanar si faria el favor... Ara, no me'l treguis, Ah, Cantizano, que t'he vist, Ai, rei, està suant el Cantizano! Espera, que algú que li... Penes! Penes! Vine cap aquí, carinyo! Aquí? Penes! El Luis Penes! Xus, vine cap aquí. Ai, Penes, És de la- això! Penes! Ai, carinyo, vine. Fes-me algun petonet si vols, rei! Ai. Sort que és l'últim programa. Sort que és l'últim programa. Penes! On vas, carinyo? Però vine aquí. Ai, és tímid aquest noi. Agafa una patatona, carinyo! Agafa una patatona! Ai, doneu-li una patatona, un xeto, Té un rei, xeto. una patatona. Ara, molt bé, carinyo. Escolta, m'aixuli una mica la sua en el pena. Ai, en el d'allò. Agafa Venta'l. una mica aquí. Venta'l una mica. Aixuli una mica. Venta'l. Mare de Déu. Pobre Cantizano, Cantizano. que t'he buscat un súbdit per tu i tot, Vinga, anem, què em deies? Què li sembla? Si ens lliura vostè les medalles, les dues medalles que atorguem, O deuen ser totes per mi. home, vostè les atorga perquè vostè té més categoria que no pas per tenir una Ai, medalla. ara sí Què que li m'has sembla? agradat, Què Pere, li per un cop sembla? a la vida, Què li sembla? Cantizano, queda't el cigarro, que ara ja... Senyores i senyors, ara ve un dels moments màgics de la nit. Posem-nos drets, ens aixequem. Ja ens havíem aixecat, però vaja, és igual. Pere, és un moment màgic. És un moment màgic. Atenció, atenció, Una moment mica- màgic. una Tenim mica aquella d'alegria. càmera, ja podem. Oh, bravo, bravo. Sempre fa alegria el Bravo. confeti i la Vingui ploma. cap aquí, vingui Sí. cap aquí. Vingui Espera, cap aquí perquè vostè Pere, ha de que donar els premis. estic ben seca. Begui. Cantizano, aquests calçonets que me'ls aprofitarem aquesta nit. Així no s'aixugaran les cortines. Doncs l'esquena, això, tu dones l'esquena. No, perquè estem mirant aquella càmera. Oi que no? Ah, el jubilat, el jubilat. Mira, jubilat, què hem de fer? què li fa? Calla, que això em Què cau. li fa? Calla, Què calla. li fa? Espera, ja li poso. No, Ojo. ni que fossis el Cantizano, No es carinyo. punxi, eh? Vinga, a veure, què fem? No és aquesta càmera, oi? És aquella d'allà. Ah, és aquesta, L'esquena, home. igualment. És la meva càmera, aquesta. Senyores i senyors, en primer lloc, hem de donar el premi a l'espectadora més fidel del Calaix de Sastre. Temporada 2008-2009. Amb tots vostès, Ana Hernández! Florero. Em veig incapaç, jo. He vingut amb la pedreria, avui. He vingut amb la pedreria. Nena, quina cosa més hortera portes. Què ets a conveiar, Déu meu? A veure, això que acaba caient aquí. Oita, que m'aprofito el Florero per veure-li la pitrera. Me cago, Atenció. nena. Moltes gràcies, Contenta? Dos petons, no? Dos petons, nena. L'Anna, no ens ha perdut ni un. Ni un. Fantàstic, això. Això ha estat fantàstic. Moltíssimes gràcies. Els has vist tots? Gràcies, us trobarem a faltar. I què hi has trobat? Jo, per curiositat, eh? Un fort de riure. Veus que és maca? Un aplaudiment. Un aplaudiment. I senyores i senyors... Pobra noia. No ha gosat dir que el millor del programa era jo, que ja s'ha acabat. Però bueno, pobra Ho ha noia. dit perquè s'ha trobat Clar, cohibida. clar, jo l'entenc, Ella es cohibeix. pobra noia. Amb en Garriga. Ah, Garriga. Hola, carinyo. Garriga. Digue'm. I segon premi de la nit, atenció, a la política més catxonda de la comarca, a part de l'estranger. Volem dir, Catalunya. I a partir de Catalunya hi ha la nada. La nada. Senyores i senyors, amb tots vostès, Laia Jurado, portaveu i regidora de la candidatura d'Unitat Popular de Vic. Un aplaudiment per la Laia! A més, cal dir-ho, és la regidora que està més bona de tot Osona. Que sí o no? Un aplaudiment per la Laia. Moltes gràcies per acceptar el premi i gràcies. I què n'opines d'aquesta tribu? Bueno, que us trobarem a faltar, Ja us anàvem enviant missatges cada programa, però bueno. Això sí, quina esperem al fidelitat, setembre tornar-vos a veure. I tant, pobra, i a vosaltres també. Bueno, això segur. Valent? Un aplaudiment per la Laia. Moltíssimes gràcies. Ja t'ho diré ben clar, aquesta noia és la més guapa de regidora perquè jo no m'he ficat en política. Oh, clar, evidentment.
És molt modesta, vostè. Florero, que et faré ensenyar la panxeta, eh? Avui porta corbata, no em diu res. Nen, em va caient això. Esperi, que ja li poso això. Això, fica-m'ho bé, nen, fica-m'ho bé. Esperi, que em concentro. Mare de Déu. No tanco els ulls, Posa-m'ho bé, carinyo. Ja està, ja ho té molt ben posat. A veure, què vols? Una corbata, Home, no sé jo amb la corbata, per la mare de Déu. Mare de Déu, però si això és una corbata de l'estat dels xinos, dels 100 peles, No, això. això és del Carrero Blanco, jo li dic. No, era del jubilat.